Pensant sobre la llibertat en general, tema això, em sap mal si se sent l'aire que fa. M'hauré de comprar un micro d'aixòs peluts. Bueno, la qüestió és que estava pensant que la forma de llibertat més primordial, inclús per davant de la d'expressió o la d'acció, està la llibertat de pensament. I si hi ha alguna noció de llibertat que puguem atribuir a un pensament, doncs que siga el que derive de la reflexió, del dubte d'un mateix, de conèixer les limitacions d'un mateix també. Bueno, això te fa aproximar-te a una idea de pensar lliurement, sense adhesions automàtiques a idees, ni ideologies, ni filosofies, etc. No? Per què tot això? Perquè eixa llengua en la que elaborem els nostres pensaments i que mos fa ser com som, forma part de nosaltres, igual que el nostre aspecte físic. El nostre color d'ulls és com és i la nostra llengua en la que pensem, en la que exercim aquesta llibertat primordial, és la que és. I això, aprofundir un poc en aquesta qüestió, te fa estar un poquet cabrejat. Perquè resulta que allà on mires, aquesta llengua comuna a tots els valencianoparlants és desapareguda, és invisibilitzada en tot tipus de mitjans, de suports gràfics de tota classe. I això equival a negar-te a invisibilitzar-te. Quan obris, per exemple, un prospecte d'un medicament, el valencià no està. No està. I alguns diran, home, és el castellà, sí, no? Sí, me pareix molt bé que estigui en castellà. El que no em pareix bé és que en la terra on hem existit i existim els valencians no estiga el valencià. En una cosa tan fonamental com és les indicacions que s'exposen en un prospecte mèdic. Però no fa falta anar-te'n ahir. Ho tens en la retolació, en les publicacions, en els anuncis, en les instruccions mateixa. Igual que siga d'un armari, que electrodomèstics, jogueig... El valencià no està. Perquè d'alguna manera les persones que decideixen com ha de ser la cosa pensen que el valencià és una cosa que no s'accepta, que tinga, diguem, l'estatus de la resta de llengües que sí que apareixen. I si això no te molesta, pensa en què diries si te digueren que en la tele només apareixeran els que tinguin ulls blaus i marrons, ulls verds, no. Pues és així exactament el que passa, el mateix mecanisme mental, quan un diu el valencià no, perquè el valencià és igual de propi per una persona que el seu color d'ulls. I sí, això cabreja i toca els collons. Per això, en la terra dels valencians hauria d'estar el valencià omnipresent. Però te dona pena? Que mi llengua és el castellano. El meu és el valencià, què fem ahir? I per qui crega que la llengua és de les persones, i prou. No, les llengües ocupen un territori, que és el territori de les persones. Perquè en l'excuseta de que la llengua només és de les persones, se va fent colonialisme i se va tirant pa callar colzaes, se va apartant de les institucions i de tot. Així que a defendre el valencià.